La intervenció a la portalada de l'església romànica de Sant Pere d'Olopte al municipi d'Isòvol finalitza després d'un mes de treballs durant el qual s'han fet estudis per analitzar les capes de morters que queden i les restes pictòriques superficials. Els capitells han estat els elements més deteriorats que s'han hagut de fixar a la portalada. Les baixes temperatures han reduït les hores de treball diàries. No es podia començar massa aviat, 9 a les 10 ja érem aquí i les temperatures ha sigut un problema afegit perquè estem parlant de temperatures molt baixes, que hi ha hagut moments que a les 10 del matí estàvem a menys 9 graus. I certes intervencions, hi ha moments que hi ha certs processos que no es poden fer, esperes a que sigui més tard per poder-los fer. La portalada es suma a altres actuacions impulsades per l'Ajuntament d'Isòvol, com l'antic forn de pa o els esterraganys, així com intervencions ja començades per conservar el patrimoni cultural i arquitectònic. L'església d'All la tenim al cap, llavors a més una altra fase del Pont del Diable, perquè la primera fase va ser de neteja i de mirar fonaments com estava tot, la segona ja ha sigut de restauració de la primera arcada, llavors ara hem vist que hi havia 3 arcades, doncs ara s'hauria de mirar de construir la segona arcada i mirar si trobem el peu de la tercera arcada, que és el que ja passa a l'altra banda del riu Segre. L'obra s'ha dut a terme amb la col·laboració del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i l'assessorament del Bisbat d'Urgell. Tot el que és el Pirineu, tot el que és el patrimoni eclesiàstic, totes les esglésies i castells, en general tenen un fort deteriorament. S'està intentant treballar al darrere de tot el que és possible en tot això, no? Però esclar, tenim tanta quantitat d'esglésies i de patrimoni arquitectònic que realment fa quasi impossible fer-ho tot alhora. Llavors s'ha de fer una selecció i aquesta selecció va una mica a nivell de les sol·licituds i a nivell de la importància i a nivell de l'estat de conservació. La parròquia de Sant Pere es troba documentada a finals del segle X, tot i que inicialment s'anomenava Capella de Sant Feliu.